La delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, visita per primer cop les Terres de l'Ebre des de que va ser nomenada pel nou govern socialista de Pedro Sánchez. Cunillera ha vingut acompanyada pel subdelegat de Tarragona, l'exalcalde de Tortosa, Joan Sabater. La seva primera parada ha estat precisament l'Ajuntament de Tortosa, on ha estat rebuda per l'alcaldessa de la ciutat, Meritxell Roger, i ja al despatx d'alcaldia per regidors dels grups municipals del Partit Popular, el PDeCAT, Esquerra Republicana i el Partit dels Socialistes. La visita ha estat purament protocolària. L'alcaldessa li ha fet dos obsequis, un llibre de fotografies de la ciutat i l'entorn de Tortosa i un altre sobre la Festa del Renaixement, editat enguany. Durant la conversa informal, Roger ha felicitat Cunillera pel seu nomenament i li ha traslladat que hi ha diversos temes de ciutat a tractar amb l'administració central. No els ha nomenat, però un dels que ja fa temps que l'Ajuntament negocia amb l'Estat és l'adquisició dels terrenys de la Renfe. En anteriors ocasions, Roger ja ha demanat al govern del PSOE un pacte per poder recuperar aquests terrenys, considerats estratègics per la mobilitat del centre de Tortosa. La carpeta tortosina a Madrid també inclou la reclamació del tercer pont, la protecció dels cabals ambientals de l'Ebre i més inversió en el patrimoni, com ara en les muralles.